Aielo de Malferit ha viscut dies intensos amb els actes programats amb motiu de les seues festes patronals. Entre els actes més destacats està el de l'entrada de moros i cristians, el gran acte de les festes, hi podríem dir. Els carrers de la població s'ompliren, una i més, de gom a gom per gaudir de la gran entrada que, com cada any, no deixa indiferent a ningú. La Capitania Cristiana Olellanos i Caníbals la Capitania Mora foren els encarregats d'aportar el toc distintiu a cadascun dels bàndols. L'entrada destaca per la seva majestuositat, a banda del vestuari de cadascuna de les comparses, cal afegir tot allò que s'incorpora a l'entrada. Coreografies, espectacles, recreacions de lluites i batalles, carrosses grandioses... L'entrada en el seu conjunt capta l'atenció de tots els allí presents. No cal oblidar que aquesta que hi observem, la coneguda com entrada de moros i cristians, té llarga història i està molt arrelada a la població. L'Associació de Festes de Moros i Cristians d'Aielo de Malferit ha aconseguit mantenir i potenciar la festa al llarg de tots aquests anys. I és que les festes de moros i cristians es celebren des de 1961 a Aielo de Malferit i ho fan en honor als patrons, el Crist de la Pobresa i el soldat romà Sant Engraci Màrtir. El 1962, la penya d'amics i companys de treball, Amanecer Alegre, organitzaren les primeres festes amb dos filades, una per al bàndol cristià, la de Olellanos, i Serrateix per al bàndol moro. Actualment, els festers es distribueixen en 10 comparses, 5 per cada bàndol, Olellanos, contrabandistes, bucaners, corsaris i almogàvers, les quals formen el bàndol cristià, i per part del moro, la canibalense, garbellaraves, barbaraves, almoràvides i nòmades. Enguany, els càrrecs festers l'ocupen Jordi Penalba com a capità cristià i Immaculada Sancho com a capitana del bàndol moro. Andrea Pop és la reina de les festes 2017 i, com no, també hi va estar present en aquesta gran entrada. Les festes de moros i cristians d'Aielo de Malferit es celebren cada any del 5 al 9 d'agost. Els deixem amb algunes de les millors imatges d'aquesta gran desfilada de l'entrada de moros i cristians d'Aielo de Malferit.